memòria, fes memòria, que si no ja no vius ni per tu. Memòria, fes memòria, encara que no ho veiga ningú. Memòria, fes memòria, que si no tot el temps passa en va i la vida se'n va, i la vida se'n va. Ai, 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 ai. El més vell que puc recordar de la meva infantesa és un ABH de color roig. Motoreta 3, no, una motoreta 3 de color roig. En aquells sillins així, a la rotlla americà, saps? I com baixant d'aquí la costa de l'estanc, perquè això no estava, el passeig no estava. Havies d'anar al col·le per dins el casc antic, diguéssim, del poble. I aquí davant del Pinyana, me'n recordo, la pista, agarra la curva aquella i bum! Rebatre'm, i que entre tres dones no em podien aixecar. I era un crio de 8 anys. Sempre, sempre al carrer, sempre enemics, sempre bicicleta amunt, bicicleta avall. Clar, estem parlant dels anys 80. Als anys 80, més que cotxes, hi havia bicis. Bé. És a dir, per a mi una cosa que era fascinant era l'aparcament de bicis de l'escola, que a les 3 de la tarda se plenava de bicis de tot tipus d'alumnes i a les 5 se buidava, i pel matí igual. I jo alguna vegada, tot i viure a 2 minuts de casa a peu, anava en bici. Però és que era la vida de l'època, podíem anar en bici tranquil·lament pel poble sense cap problema. Jo recordo quan van asfaltar el carrer de casa meva. No sé si havia estat l'any 84, 85, ara no recordo. I era com una gran fita, perquè, hosti, que estava a vindre l'alcalde de l'època, que era Josep Maria Simó, va vindre a presenciar com asfaltaven el carrer. Vull dir, i d'això no fa tants anys. M'havia banyat els peus a la mar anant a l'estudi. Quan les 20 mes de gener, que es podia passar per davant, del que és ara la Roca Plana, tots els rostrals que hi ha aquí davant, no? Doncs bé, la mar tocava les cases, no? I podies passar per baix. Jo soc de l'any 1977, o sigui, fa relativament poc, no? Llavors l'Ampolla era un poble que estava semi o totalment abandonat a nivell públic, depenia d'un altre poble, que era el Perelló, i per sort o per desgràcia vaig poder viure en un poble que encara conservava l'essència del trasmall, de les almadraves, de les pesques a les basses, de les certades i tots els arts de pesca lligades al rem, a la vela, llatina. Tot això inconscientment ara me'n dono compte de gran, però ho vaig viure de minut. Recordo, per exemple, una vegada que es va publicar el plànol de les instal·lacions esportives, devia ser l'any 83 o 84, que es va publicar el plànol de com serien les instal·lacions esportives que just estaven davant de casa de mons pares, no? I això per a mi va ser una gran satisfacció, perquè pensava que hi haurà una transformació d'aquests camps de cultius terra erma que hi ha davant de casa i si era una zona esportiva, al final, al cap dels anys, això es va consolidar, no? Home, l'Ampolla, quan jo era menut, no hi havia clavegram. No hi havia il·luminació pública. O sigui, hi havia 4 faroles que me les carregàvem nosaltres a pedrades. No hi havia dispensari mèdic. O sigui, els serveis públics bàsics no existien al meu poble. Anàvem a estudiar a un col·legi que es va construir Franco després de bombardejar el poble de regions devastades,
construït l'any 1945, que mos caia el sostre, el techo, que era de guix i canya, no? Mos caia, a mi tan classe, caia un tros de techo en terra, pum. Lo que sí que recordo és, i com més anys passen, més me passa, que dono com a referències llocs que ja no estan. Bueno. Això vol dir que tenim una edat, no? És a dir, sí, on estava el Fèmina, o lo que era el Montepío, o l'antiga Viladric, no? O lo que era, no sé, Curtidos, o on estava la botiga i ja no està, no? On estava l'Acadèmia Cots, i encara vas dient, tot i que aquell edifici s'hagi reformat i ara tingui la seu d'una altra institució o no sigui res de lo que era, tu vas dient-ho com estava abans, no? I suposo que això també ho fa l'edat. Un iaio era de la cooperativa d'oli i jo me'n recordo d'anar allà a portar les olives, l'olor, que era una olor superforta d'olives, no ho sé, i del soroll de les màquines, de que mon iaio mos ensenyava, bueno, no sé si estava ma cosina també, però mos ensenyava tot allò com era, mos presentava a la gent, no sé, feia tot plegat molta gràcia, perquè ma iaia, me'n recordo que sempre mos despertàvem: on està el iaio? El iaio ja se n'ha anat. Claro, se n'anava molt pronte, mon iaio. A la terra o a lo que fos, saps? Ha anat a treballar amb mon pare, de molt jovenet, en la retroexcavadora, i quedar-me dormit al palafang de la retroexcavadora a les 7:30, 8 del matí, agarrat a la barana de dalt, mentre mon pare anava cap a la faena en la JCB mixta. I jo quedar-me allà mig adormit perquè, claro, me volia ensenyar el que era pencar de xocotet. Als 8 anys portava una màquina d'estes, jo ja. Els partits més trepidants de futbol que jo he viscut i he jugat han sigut aquí baix, a la plaça L'Arenal, que s'acabaven a la una quan mon iaio venia de l'hort amb una galleta, un poal, del menjar de les gallines o els conills o el que fos, i la verdura que portava cap a casa. En aquell moment s'acabava el partit, agafava la pilota si era meua o deixava jugant els altres. Quan ja mon iaio estava jubilat i tenia com quasi que l'obsessió d'omplir la nevera de llangostins per al dia de Sant Joan, fer un bon dinar amb els nets i tota la família, doncs jo l'ajudava quan sortia d'estudi, quan s'acabava el col·le, a finals de, bueno, a finals de juny, a principi, prop de la festa de Sant Joan. Me'n recordo que baixàvem al bot a ajudar amb un iaio a desempescar llangostins de la xarxa de Tresmall. Quan anàvem a la caseta, mon iaio mos assentava damunt seu i conduïem en ell. Clar, això no ho faries a Cerdanyola, saps? I, en fi, cantàvem "Para ser conductor de primera" i "El tractor amarillo". Recordo molt, doncs, bueno, el polpet de canell i oli, les paelles, quan mai ja feia canelons per Nadal, el molinet de matxacar la carn, que jo me'n recordo que de matí mañana passava per l'olla abans que matxaquessin la carn i sempre agarrava alguna cuixa de pollastre o alguna cosa del rostit de la cassola. Ah, sí, a la caseta anàvem a fer pues, les paelles del diumenge i mon iaio tenia tarongers allí plantats i mandarines també. I anàvem pues, a fer les festes de cumple. Ma iaia feia l'arròs allí al foc, a fora, i me'n recordo del fum que sortia. Hi havia rosers plantats, hi havia un munt de flors. I després hi havia un abeurador i ma cosina i jo jugàvem allí, allí anaven les abelles, i mon iaio era al·lèrgic a les abelles. Bueno, saps? No sé, tots aquests records. I els meus records, sí, sí, estan íntimament lligats a que ma iaia digui: va, anem a fer el dinar, i a cada germà: vinga, doncs tu vés a agafar les pataques, tu vés a collir tomates i tu agafa les cebes, no? I repartir-nos tots per l'hort i portar quilòmetre zero, no, metre zero, pràcticament. I la meva infantesa està molt, molt lligada emocionalment a la terra, a l'aigua. Jo crec que mons iaios me van, sense adonar-se'n o inclús volguent-ho, però jo potser no sent-ne conscient, me van donar aquesta força, aquesta estima cap a la terra, aquesta defensar, no? la terra i l'autenticitat. Claro, jo, com que vaig criar-me a Cerdanyola, a 5è de primària, on vam anar de colònies? A les Terres de l'Ebre. I, bueno, tothom: oh, quants mosquits, los mosquits! I jo pensava: bueno, mosquits, pues, sempre n'hi ha hagut de mosquits aquí, saps? I a mi em feia molta gràcia veure com per als altres xiquets tot era tan nou i tan increïble,
com per a mi, bueno, era una cosa que per a mi era el pa de cada dia, no?, com qui diu. I vam agafar les bicicletes, vam anar pels canals, i jo recordo doncs, les sorpreses de tothom, no?, d'anar als miradors, veure les aus, i que fos una cosa que jo ja coneixia i que per a mi era tan natural i que per als altres fos, no sé, tan nova, era bonic. I també era desconcertant, perquè quan tu eres crió te penses que tothom viu la mateixa realitat que tu. No sé per què, però penses que el que tu tens a casa és el que tothom té a casa, me penso, eh? Algo així jo crec que... I llavors pensaves, com pot ser que aquests xiquets no coneguen aquests paisatges, no? I que això sigui una cosa extraordinària. Maragdes, roses blanques, finestrals al vent del delta, paisatges insondables, amarats pel cel turquesa, un pessic que torna a casa, que et desperta d'infantesa, una taula tota estesa als jardins florits de festa. Vents de planes d'aire on l'oblit són flors descalces, vents d'aigües deltaiques on la mort engull les cases. Paraules de la terra rovellants en temps de sega. Jo recordo molta gratitud els estius. Els estius jo em vaig criar molt en uns iaios, en aquest cas en Maiaia, que vivien al carrer Miralles, al costat de... Bueno, al carrer de la Unió Filarmònica. I jo recordo moltíssim les tardes d'estiu, en el qual sentia sempre pues, els sons de les trompetes, els clarinets, les flautes dels assajos. I era com una cosa que t'endolcia molt. I també pues, els moixonets que venien allà pel carrer. Era realment un ambient que tampoc no se sentien gaires cotxes. I és una cosa que realment pues, te donava molta pau i molta tranquil·litat. I això ho recordo moltíssim, moltíssim. I recordo molt també com les amigues de Maiaia i Maiaia prenien la fresca a partir de les 7 de la tarda i s'estaven fins a les 10 o les 11 de la nit fent petar la xerrada i allí se sumaven els veïns i veïnes i anaven, tornaven, tal. I a mi això me va semblar un... algo, ara al cap dels anys que veus que això ja no s'estila tant o que no ho veus tant, me semblava algo molt essencial de la pròpia societat, saps? Ah, un altre record, que Maia i Alicia sempre feia mones de Pasqua i estava tot el menjador ple de llaunes. O sigui, a mi m'encantava. Maia preparava la pasta, però és que, clar, baixaven uns cosins, mon germà i jo, i tots allí, en los ribells, en la massa. Clar, jo era un crio, és que tenia 3 o 4 anys, i... me'n recordo que quan ja, el que ens encantava era quan tiraven l'ou i nosaltres posàvem les mans així, Maia tirava l'ou i tenies totes les mans plenes d'un rovell i t'anava lliscant. I era fastigós però meravellós, saps? Perquè estava fresquet. Bueno, jo recordo molt aquestes sensacions tan vives i les olors de que la pasta estigués feta i menjar-te-la i un sabor raro, no? Perquè senties molt l'anís. I després el que era molt xulo era pegar-li cops a la massa, l'havíem de pegar. I omplia la taula tota de farina i se mig enfadava, no? No toques, és allò, sempre passava, perquè érem quatre crios per allí voltant. Després la portàvem del menjador a la cuina, la pegàvem, la dividíem en dos o en tres o no sé en quants rivells, la tapàvem en el drap i se deixava dormir tota la nit, que la ficàvem dins del moble del menjador, tancàvem les portes i, ojo, se tancaven les portes del menjador i de la cuina i per allí no podia passar ningú perquè la corrent d'aire, no sé què li passava, que la massa no pujava igual, saps? I era una cosa sèria, tot això. I aquella nit jo no dormia. Perquè, clar, tu sabies que a les 6:30 t'havies de despertar per a fer la forma. I jo tenia una emoció d'això. Ja, desperta'm, perquè mon germà, quan ja mos fèiem grans, ja no es volia despertar tan pronte, però jo sempre, saps? I els primers anys, me'n recordo que... Bueno, primers anys no ho sé, però... Jo me'n recordo d'estar amb un cosí, ma cosina, jo, amb un germà, tots a les 7 del matí fent la forma.
i de la nit anterior dibuixar en un paper quina forma li faríem. Clar, perquè la iaia feia el mico, feia les rellenes, però nosaltres ens inventàvem la nostra. I clar, ma iaia m'ho deixava fer una, però no dos, saps? Perquè era tirar a la massa, saps? I, clar, primer ho fèiem tots i després ja, doncs, mon germà ja no es despertava, potser ma cosina ja no baixava i jo sempre estava allí. I veus una mica passar els anys, no? I també veus que aquella tradició, doncs, quan se'n vagi aquella persona no saps si estarà o no estarà. I ma tia sí que em fa, i jo em faig, aquest any no n'he fet perquè és que perdo sentit. Si ho treus de context tot això... Que l'ampolla canviava totalment el dia 16 de juliol i encara avui canvia. El 16 de juliol l'ampolla s'omplia de cotxes com mai s'havia vist en tot l'any. Era el dia de la Mare de Déu del Carme, quan traien la Verge, els que feien la Mila Marina es vestien de blanquet, i, bueno, i totes les autoritats sortint al carrer en les seues millors trajes, tricornios i sotanes. Això ja, això com en democràcia, Soc del 77, de l'any de la Constitució, o sigui, Franco ja s'havia mort, però encara veig aquestes escenes, no?, de les forces vives, no?, a la processó. I aquell dia del Carme, que tothom pujava de Toló Delta, baixava de Tortosa, a la Terra Alta, bueno, tots els punts de les Terres de l'Ebre de Barcelona, venien tots aquí a veure els focs de l'Ampolla, encara ven avui en dia, que són molt famosos, els focs artificials de l'Ampolla. I en aquella època se podia pujar a les barques de pesca i podies anar dins la mar. Avui en dia també és poc, però és com demanar un favor molt gran i el pescador s'arrisca a que li vingui una multa, no sé si sap quin dia s'acabarà, enguany mos deixen, l'any que ve no ho sabem. En aquella època no, tothom podia pujar a les barques, tothom podia entrar a la mar, en la Verge, cregués o no cregués en la Verge del Carme, en Jesús o en Sant Josep. Això era igual. La tradició era la devoció al món de la mar, de la pesca. Era a nivell antropològic, crec que els ampolleros i les ampolleres, això ho portem a l'ADN. La gent de costa, de mar, en família de pescadors, cregues o no cregues en una religió, és una cosa, diguem que feia que el poble s'ompligués d'aquells cotxes que dius tu abans, no? Hi havia cotxes al meu poble quan era menut, doncs no n'havien tant com ara, n'havien molt pocs menys. Però el dia del Carme, el poble s'omplia de cotxes i era un embús, semblava la Diagonal el divendres a la tarda a les 5:30. A mi m'agradaria que meus fills fossin conscients del goig que suposa haver-se criat aquí i que després facin el que vulguin i que viatgen i que tinguin la vida que vulguin, que el món és seu, el món dels joves és d'ells, està clar. Però sí que al final el fet d'haver viscut en un entorn rural te marca, et condiciona, jo crec que positivament. I per tant això jo crec que és un element a reivindicar. A veure el tio Facundo traient un polp de 2 metres més gran que jo i aixecant-lo a l'aire i mirant-te el polp així. Això doncs ja avui en dia, els crios d'avui... Jo vaig prendre la decisió de tornar a viure a Miravet després de 25 anys, amb família i després d'una pandèmia, que això marca viure en 4 putes parets en una ciutat on veus que passen ambulàncies i la gent se mor. I era un moment d'intentar vindre aquí, i entre altres coses perquè clar, la filla en aquell moment tenia 9 anys i jo també volia que cresqués com en la llibertat que jo he tingut. Ella passa a veure uns iaios, la iaia li dona una magdalena, abans d'anar al col·le, surt al balcó, papa, puc anar a jugar a baix a l'Arenal, que és el que he fet jo i que és el que han fet ma mare i mons iaios, tota esta nissaga de generacions i generacions. I aquí el poble sí que hi ha certa llibertat, però les ciutats no, les ciutats no. I m'agrada veure el paisatge humà, aquell senyor que té 80 anys, però fa 40 en tenia 40, l'has vist créixer, els que ja no hi són, els fills, els tiets, aquell llenguatge familiar, les anècdotes que han anat passant de generació en generació, els personatges mítics, les històries que es poden explicar i les que no es poden explicar. Embriagueu-me de l'eufòria de saber que no estic sol. No.
sigui, jo he crescut en records de coses que ja no existeixen també. I això et fa ser nostàlgic, saps? De coses que no has vist, però que si haguéssim anat per un altre camí, tu haguessis pogut disfrutar. També és cert que quan mires enrere i fiques el retrovisor, els records de menuda sempre són com magnificats, no? I recordes coses molt grans que en realitat eren més menudes, des de passadissos de l'escola fins a carrers, fins a un record d'una caiguda que dius quin mal me vaig fer i en el temps allò era només una rascada. Per tant, sí que la memòria te pot enganyar, però jo crec que Tortosa i les Terres de l'Ebre en concret també han crescut i per a bé, i han canviat per a bé. I em sembla que hi ha un abans i un després, que tot i que és prou recent, també ja fa uns quants anys, que són quasi 25, que és l'agressió que va intentar ser el Pla Hidrològic Nacional i tota l'efervescència del moviment social cridant no al transvasament i dient lo riu és vida. Aquells cristians conten les coses en any abans i anys després, no? Abans de Crist i després de Crist. Jo crec que aquí, Terres de l'Ebre, hi ha un abans i un després, un punt d'inflexió molt gran entre abans del Pla Hidrològic Nacional i després, a partir de l'any 2000, que és quan s'intenta fer aquell transvasament i el poble l'aturem, després de 4 anys de lluita. Altra cosa és les agressions posteriors que van venint, però aquell any 2000 jo crec que va ser clau per a creure-nos com a territori que existim, que som una vegueria i que molta gent dels pobles veïns no mos coneixíem i es va articular tot un sentiment d'identitat que ara fa que si algú intenta ficar-se en nosaltres s'ho pense 3 i 4 i 5 vegades perquè sap que aquí, quan convé, aixequem el puny. Secretes. Tot sovint penso que la meva infància té una dolça i secreta remor d'aigua. Parlo de la verdor d'un delta immens a la vora del mar, els peus a l'aigua i els núvols lo front. Al meu poble el vent avisa amb cel roig i sella al port un cers esmoladíssim. Fuetejava la vall de l'Ebre la cançó que portava s'ha perdut. Quan he passat el riu al mig de l'aigua